Benvinguts a la Biblioteca de Figueres, una biblioteca pública oberta a tothom. Pots venir a la biblioteca a llegir una estona o a consultar material, però si el que vols és emportar-te a la casa, et caldrà el carnet de la biblioteca. Te'l farem gratuïtament en un moment, només cal que ens portis un document d'identitat. Amb el carnet podràs emportar-te a casa llibres, revistes, música, cinema i tenir-ho durant 30 dies. Si necessites aquest material durant més temps, pots renovar-lo fins a 2 vegades, sempre i quan no hi hagi ningú que el tingui reservat. D'altra banda, si et cal algun material que no està disponible, te'l reservarem i t'avisarem tan bon punt el retornin. I si estàs interessat en algun llibre que no tenim a la biblioteca, el podem demanar en una altra biblioteca i el tindràs al cap de pocs dies. Amb el carnet de la biblioteca també podràs gaudir de l'eBiblio Catalunya, el servei de préstec gratuït de llibres digitals i pel·lícules. A més, el dia 15 de cada mes trobaràs a la teva disposició les novetats de la biblioteca. T'ajudem a aconseguir tot el material que et calgui. A canvi, nosaltres només et demanem que en tinguis cura i el retornis sense retard. La Biblioteca de Figueres està dividida en 4 plantes. A la planta menys 1 hi trobaràs la sala infantil, amb materials adreçats a pares i mares, nadons i nens i nenes fins a 12 anys. A la planta 0 hi trobareu els llibres de ficció, novel·les per joves i per adults, còmics, poesia, audiollibres i també hi trobareu l'assaig, els llibres de cuina i els llibres sobre el món del vi. A la planta 1 hi trobareu llibres sobre diferents temes: art, informàtica, salut, biologia i també els diaris i les revistes. A més, hi trobareu els CDs de música i els DVDs de cinema, molts dels quals compten amb audiodescripció i estan identificats amb aquest logo. A la segona planta hi trobareu els llibres sobre geografia i història, economia, empresa, idiomes i també els manuals per preparar oposicions. A banda, hi trobareu tots els llibres sobre la història de Figueres i l'Alt Empordà. A totes les plantes de la biblioteca hi trobaràs ordinadors amb connexió gratuïta a internet. Per fer-ne ús, et donarem d'alta sempre que ens facilitis un document d'identitat. Disposaràs de 20 sessions d'1 hora al mes i si vens amb el teu dispositiu electrònic, tindràs accés al wifi de la biblioteca. I ja per acabar, informar-te que a la biblioteca també t'oferim propostes entorn als llibres, com ara clubs de lectura, hores del conte o presentacions de llibres i xerrades. Si et vols informar de totes les nostres activitats, pots fer-ho a través del web de la biblioteca o seguint-nos a Facebook, Twitter i Instagram. Ja ho veus, a la biblioteca t'oferim una porta oberta al coneixement. T'hi esperem!